L'Hotel Les Arenes de València ha acollit l'entrega dels Premis a l'èxit empresarial en la Comunitat Valenciana, atorgats per Unitat Editorial. Els premiats han sigut el nou Hospital IMED a la categoria d'Iniciativa Empresarial, Celeros al Premi d'Innovació, Porcelanosa per l'Internacionalització, Consum per la creació de lloc de treball i Isabel Sanchís, que ha rebut el Premi de Bankia a la millor PIME. Però els més destacats han sigut Ricardo Ciscar, president de Daxa, a qui ha sigut atorgat el Premi a la millor trajectòria, i Carlos Bertomeu, president d'Air Nostrum, qui ha rebut el reconeixement de millor empresari. Es un reconocimiento y, como ya he dicho, no sé si absolutamente merecido, pero muy agradecido. Y lo que creo que tiene de bueno es que, desde el punto de vista de la empresa, trabajamos mucho y muy duro todos los días muchas personas, casi 1.570 profesionales excelentes, y cualquier cosa que sea reconocer, valga la redundancia, esa labor es bueno, o sea que es un orgullo. Els premis a millor trajectòria i millor empresari han sigut escollits per un jurat expert en matèria, mentre que la resta han sigut decidits pels lectors d'Unitat Editorial.